Molt bé, part 2 del vídeo. Ens havíem quedat en que anem a utilitzar com un mètode de reducció per a acabar d'ajustar aquesta reacció. Per tant, el que vos he dit, esta semireacció la vaig a multiplicar per 3 per aquí tindre 6 electrons i aquesta la vaig a multiplicar per 2 per aquí tindre 6 electrons i poder eliminar-ho. Molt bé, ja ho he fet. Vale? Aquí, per tant, m'han quedat, multipliqué tot, no sols els electrons, per tant m'han quedat 6 anions clorur, 3 clors, 6 electrons i aquesta l'havia multiplicat per 2 i per tant me queden 6 electrons, 2 anions nitrat, 8 hidrògens positius o 8 ions hidrogen, 2 molècules de monòxid de nitrogen i 4 d'aigua. Què vaig a fer ara? Sumar tot això, vale? Igual com faríem en el mètode de reducció d'equacions, vaig a ficar una línia aquí i vaig a sumar. De manera que a una banda me queden tots els reactius i a una altra banda me queden tots els productes. I això sí, com que els electrons tinc 6 a cada banda, el que puc fer és eliminar. Tot el que tinc igual a un costat o un altre puc eliminar-ho, vale? Llavors, fico una línia i vaig anar sumant. Tinc 6Cl-, tinc 2NO3-, el que tinc són 8 ions hidrogen, si algun cop les anomene protons, disculpeu-me perquè sempre els he anomenat així. Per tant, tindré 3Cl2 més 2NO més 4 aigües. I ara sí que sí, ja tinc la meva equació iònica ajustada. Però he d'acabar el problema o l'equació com me l'han donat originàriament. És a dir, jo originàriament el que tenia era una equació molecular. Què vol dir això? Sense ions, que era aquesta. Per tant, el que vaig a fer és transformar l'equació iònica a l'equació molecular. Com vaig a fer això? Molt fàcil. Tinc 6Cl-. D'on venia este Cl- en els reactius? De l'àcid clorhídric. Per tant, el que vaig a ficar ara són 6HCl. Vaig a respectar este coeficient estequiomètric i vaig a ficar 6HCl. El NO3- igual. D'on venia? Venia de l'àcid nítric. Per tant, vaig a ficar, tenim aquí, vaig a ficar 2 però HNO3 més 2HNO3. I ara ha passat una cosa molt curiosa i és que si es fixeu tinc aquí estos 8 hidrògens, ions hidrogen, que curiosament van 6 aquí i 2 aquí. S'han repartit en els meus reactius i per tant tot això ja ho tinc ajustat. I per últim el que faré és ficar aquesta última part. Per tant, tindré 3Cl2 més 2NO més 4 aigua. Què vaig a fer per finalitzar? Comprovar que ho he fet bé i que està tot perfectament ajustat. Anem a començar a comptar. Com sempre, primer comptaré els no metalls. Tinc 6 clors així, 6 clors aquí, perfecte. Després tinc el nitrogen aquí, que tinc 2 nitrògens i aquí tinc 2 nitrògens, perfecte. Després vaig a comptar els hidrògens, per exemple. Els hidrògens tinc 6 hidrògens aquí i tinc 2 hidrògens aquí, en un total de 8 hidrògens. Com tinc 4 molècules d'aigua, tinc 8 hidrògens, perfecte. I per últim comptaré els oxígens. Com tinc 2 per 3, 6 oxígens aquí, aquí hauria de tindre 6. 4 oxígens més 2 oxígens, 6 oxígens. Per tant, he passat de tindre una equació molt difícil d'ajustar a simple vista a una equació ajustada pel mètode del ió electró enmig àcid. Ara, el següent vídeo serà com resoldre un problema d'àcid base. Com resoldre un problema d'una reacció d'oxidació i reducció en un mig àcid.